Llegiré dos poemes, un és de Mallarmé i l'altre és meu. El de Mallarmé es titula Salut. Res més, l'escuma, verge vers per designar només la copa. Tan lluny s'ofega una tropa de sirenes en ordre invers. Naveguem, o grup tan divers d'amics, ja sóc damunt la popa, vosaltres al davant de tota onada de llamps i d'hiverns. Una embriaguesa dolça em pren, sense por ni el pas que portem, de dur dempeus aquest salut. Solitud, escollat, estela tot allò que ens ha valgut l'ànsia blanca d'aquesta tela. I el meu es titula Jafudar cresques. Qui pot dir de nosaltres, jo i el pare, que vàrem fer un mal favor als reis? La nostra fe no era en Déu ni en ells, era més física, tenia cara d'agricultor, d'animal, d'atzavara. Més enllà del poder guardàvem vells records jueus, però les nostres lleis les portàvem als ulls i ben marcades. Pintàvem les imatges de la por i amb les mans aguantàvem el vell món. Què hi fa la fam, la mort, l'explorador que va sentir que el dubte el tenallava, si quan va veure una illa en la mar blava i la selva va dir «Ja sé què són».